Hola nois i noies, benvinguts un altre dia, una altra setmana a aquest, al nostre canal. Espero que estigueu força bé i espero que estigueu preparats per una nova recepta. Avui no em vull enrotllar, així que prepareu el cafè amb llet, la xocolata, el que us vingui de gust per prendre, perquè anem a fer magdalenes. Així que no m'enrotllo més, comencem! I anem a començar les nostres magdalenes. Primer de tot ficarem els ous al bol. Afegim el sucre i anem a batre una miqueta. Afegim la llet, l'oli, la farina, l'essència de llimona i el llevat. Un i mig, més o menys. Barregem una miqueta. Ara ja em costa una mica, així que utilitzarem el remenador elèctric. Ho estarem batent durant més o menys uns 5 minuts, una cosa així. A una velocitat mitja. I ara que ja ho tenim batut, hem estat batent durant uns 5 minutets més o menys, ho taparem amb film perquè això se'n va a la nevera. Llest! Anem a preparar els motlles. Jo utilitzaré aquest motlle, que és per fer muffins, perquè a dins ficaré els paperets aquests que es posen les magdalenes. Així no se m'obriran. Els posaré de colors diferents. I ho reservarem mentre anem a buscar la nostra massa de magdalenes. Però abans prepararem la nostra mànega. Posarem una pinça perquè no se'ns escapi la massa mentre l'omplim. I aquesta és la nostra massa de magdalenes. S'ha estat a la nevera entre 4 i 5 horetes. Quan més estona, o més hores, inclús un dia si voleu, quan més estona la tinguem a la nevera, diuen que pugen més. Anem a comprovar-ho. Recuperem els motlles i som-hi! Anem a omplir-los amb molt de compte. Perfecte. I ja les tenim preparades.
Jo ja tinc el forn precalentat a 240 graus i les tindré entre 8 i 10 minuts. Ja sabeu que depenent de cada forn. Quan hagin passat aquests 8-10 minuts, ho baixaré a 180 graus i ho tindré entre 10 i 12 minutets més o menys, perquè s'acabin de coure per dins. Així que, som-hi! I mireu quina meravella! Després de 8-10 minuts a 240 graus, les he tingut 5 minutets a 180 i he comprovat que no estiguessin crues de dins. I mireu, quina pinta! Ara les hem de deixar refredar o bé en un marbre o bé en una reixa. I quan estiguin fredes us explico. Heu vist quina pinta? Tinc unes ganes de pegar-los una queixalada. Això segur que no té res a veure d'aquesta bolleria industrial que ens venen als supermercats. Això ha d'estar bo, no, el següent. I mireu, ja s'han refredat, anem a veure com ens han quedat per dins. La veritat és que tenen molt bona pinta. Uau, mireu. Esponjoses i boníssimes, així que ja ho sabeu, magdalenes casolanes, boníssimes. I aquí les tenim, mireu quina pinta. Doncs ja està, nois i noies, bon profit a tothom. Molt bé, nois i noies, i fins aquí la recepta d'avui. Espero que la proveu a fer perquè realment és molt fàcil, ja ho veureu. Si proveu a fer-ho, expliqueu-m'ho, que ja sabeu que qualsevol comentari és benvingut. Si us agrada el vídeo em podeu donar un dit, si no us agrada també em podeu donar un altre dit. Subscriviu-vos al canal si no esteu subscrits per ajudar-nos a fer divulgació del català a les xarxes, que és el nostre objectiu, meu i de tots els de Jo Cuino en Català, que per cert aquí sota la capseta d'informació us deixaré les adreces de tots els seus canals perquè us passeu i veieu les receptes, al·lucineu, us subscriviu també, els hi dongueu dits i bé, i gaudiu de receptes de cuina catalana, tradicional, productes de temporada, de quilòmetre zero, en fi, que us passeu, que els veieu i ja veureu que bé. Aquí sota també us deixaré l'adreça del meu Instagram per si voleu passar-vos i bé, ja està tot fet, ja està tot dit, no tinc res més a explicar-vos, ens veiem la propera setmana. Adeu!